Hola, bon dia, buenos días a tothom, a todo el mundo. Bueno, ¿qué? Ya está, ya tenemos café, ya nos hemos alimentado, esperamos que ahora tengamos muchísima más energía para seguir este día de WordCamp Barcelona 2023. Yo supongo que ya lo han dicho, pero yo os lo agradezco. Muchísimas gracias por estar aquí con nosotros y esperemos que estéis con muchísima energía para seguir aquí con las ponencias que seguimos y que además son una auténtica pasada. Vamos a seguir, además, con una ponente que realmente es una ponente que lo va a petar muchísimo. Ya se la ha liado porque ya ha subido las expectativas, pero ella es Rosa Cols. Ella es de Olot, no sé cuánta gente hay de Cataluña. ¿Alguien puede levantar manos? Vale, situéis Olot. Perfecte. La Fageda, que justament estàvem parlant dels jugos de la Fageda. I ella viene del sector del màrqueting i publicitat. De hecho, ja acabamos de hablar que hace como 3 años que interactuamos por Instagram y nos hemos vuelto a reencontrar. Así que qué cosa más bonita que reencontrarnos aquí presentándola para que ella empiece su ponencia. Y nada, ella se ha especializado en todo el tema de copywriting, todo el tema de cómo escribir para, digamos, hacer atractivo esos textos para los clientes y para los negocios. Además, también ha trabajado como especialista en SEO, que esto va a ser muy interesante también, y más con las nuevas tecnologías que están saliendo. Y ha sido especialista en SEO durante 3 años, nada más y nada menos que 3 años en SEO es muchísimo. Y os lo digo porque Google se actualiza casi cada día, lamentablemente. Y además ha sido asistente en edición de libros y gestora de publicidad digital. Y claro, obviamente, pues todo esto siempre ha sido con el objetivo de comunicar y, por supuesto, al final ha estado en todo el tema de comunicación digital. Así que nada más, vamos a escuchar su charla, su ponencia sobre cómo crear tu estrategia, la teva estrategia de contenidos con ChatGPT, así en inglés, sin que Google te vea y te penalice. Así que un fuerte aplauso, por favor, para Rosa. Sí. Hola, sóc la Rosa i primer de tot, abans de començar, m'agradaria donar les gràcies a la WordCamp perquè l'organització ha sigut de 10 i també les gràcies perquè és la meva primera WordCamp i també és la meva primera ponència. És a dir, que si em quedo en blanc en algun moment... Doncs jo sóc la Rosa Cols, com ha dit la Gisela, sóc copywriter, però abans de ser copywriter vaig treballar com a CEO durant 3 anys. Llavors, molts cops quan em pregunten doncs, a què et dediques, i dic que soc copywriter, ja us podeu imaginar que la primera pregunta que em fan és què és el copywriting, no? Ara ja dic que treballo en màrqueting i ja ningú em fa gaires preguntes. Però ara, des del novembre, la segona pregunta que sempre em fan és, i encara no t'has quedat sense feina? Que dius, bueno... perquè em pregunten sempre per al ChatGPT, sobre les intel·ligències artificials i en entorns que no són ben bé professionals, sinó, per exemple, doncs, en un dinar entre la família, amb els companys del gimnàs. Vull dir que al final les intel·ligències artificials han anat molt més enllà del que seria l'entorn laboral i professional. Per passar... Llavors, quina és la meva posició davant de ChatGPT? Doncs l'altre dia vaig conèixer una persona que em va preguntar tu què amb les intel·ligències artificials, les abraces o les repudies? I vaig dir, doncs, jo les abraço, perquè per mi realment, des que van sortir, em són molt, molt útils. Perquè per mi el ChatGPT al final és el meu assistent preferit. I no dic ni substitut, ni copywriter, ni redactor SEO, sinó assistent. Per què?
Doncs perquè m'estalvia molt de temps. M'estalvia el temps de primer fer el primer esborrany, de poder fer la cerca de paraules clau, de poder doncs, pensar les capçaleres, de buscar idees. També m'ajuda, doncs, per exemple, a l'hora de fer recerques, els copywriters, hem de llegir molts articles, hem d'informar-nos molt de sectors diferents, cosa que és apassionant. Però, clar, tants de textos, al final és molt de temps. Doncs també m'ajuda a resumir-los i, a més, optimitzar-ho per SEO. I el que més m'agrada és que parlo en català, que no sé si vosaltres l'utilitzeu en anglès, castellà, però jo sempre intento utilitzar-lo en català o en l'idioma amb el que treballo amb el client. Tanmateix, per poder-li treure partit, el més important és saber què preguntar. És a dir, sense les bases que he après durant aquests 3 anys com a SEO, durant aquests 2 anys com a copy i dels 7 anys que treballo en el sector de la comunicació, si no fos per tot això, segurament em quedaria encallada a les 3-4 preguntes. De fet, potser us ha passat que heu demanat continguts, però bueno, al final us ha donat una resposta molt insulsa, que potser donava moltes voltes. Inclús hi ha gent que m'ha dit és que llegeixo el que em diu i són textos buits, no m'aporten res. De fet, aquí també m'agradaria fer un apunt que potser el ChatGPT va molt bé per al tema de crear continguts SEO, per posicionar, però a nivell de copy, en el que hem de conèixer molt bé la psicologia de la persona, com estructurar el text i al final fer una estratègia molt, molt quadrada per cada client, bueno, per mi se'm queda curt. Així? Vale, perfecte. Llavors, per exemple, jo el que us animo a fer en el vostre dia a dia és fer un llistat de les tasques més mecàniques i que creieu que, per exemple, si tinguéssiu un becari, a mi em sap greu, però sempre ho comparo amb un becari, doncs li delegaríeu. Perquè, al cap i a la fi, la feina que li faig fer en el ChatGPT és la feina que jo feia abans com a aprenent de SEO, com a aprenent de copy d'altres professionals més avançats. Per exemple, doncs jo què li demano? Doncs, per exemple, escriure el primer esborrany, trobar els possibles backlinks, o sigui, enllaços externs per millorar el posicionament d'altres pàgines web, demanar-li, jo no tinc perfil de programadora, tot i que em vaig aprendre per SEO, i la veritat que no és del meu punt fort, llavors li demano, per exemple, l'esquema, el robots.txt, i altres tasques més, entre cometes, avorrides, com serien les metadescripcions i els titles, que més endavant sempre cal revisar, igual que ho faries amb un aprenent. Llavors, abans de començar a explicar-vos com crear una estratègia de contingut SEO amb el ChatGPT, com he comentat abans, el més important és conèixer aquestes bases que hauríem de poder confiar en un professional que conegui els processos, perquè al final, durant anys, l'ha anat refinant, ha anat trobant doncs, aquelles coses que potser no acaben d'encaixar i ha estat actualitzant-se amb el sector del SEO. Llavors, ara el que demanaré és que el ChatGPT marxi de la sala per poder-vos explicar com faríem una estratègia de contingut SEO de manera molt resumida, com el fèiem abans que aparegués. A mi m'agrada plantejar-ho d'anar d'una mirada de telescopi molt general o una mirada de microscopi molt més específica. Com en qualsevol procés de màrqueting, comunicació, el primer que recomano és conèixer molt, molt bé el públic, perquè a vegades, no sé si us passa si us dediqueu al màrqueting o a la programació, comencem a ficar-nos en tot el tema d'aspectes tècnics, tipus inbound marketing, el CRM, tot un munt de noms, i al final ens oblidem del més bàsic, que és que estem parlant amb les persones. Per tant, el primer punt sempre serà conèixer el públic, tot i que amb ChatGPT podem anar una mica més de pressa amb alguns prompts. Llavors, també el més, per altre costat, o sigui, per una pota tindríem el públic i per l'altra pota tindríem el calendari de vendes i l'estacionalitat de les vendes del negoci. Perquè també, si treballem amb clients, no hem d'oblidar doncs, que al final aquest negoci ja té una estacionalitat, ja té uns moments clau en què hem de potenciar la comunicació com ho faríem de manera tradicional sense internet, de fet. Llavors, si t'estigui quins són aquests pilars comunicatius que utilitzarem per connectar amb el públic, a partir d'aquí faríem la cerca de paraules clau, tenint en compte el topic cluster, que per si no ho coneixeu, bàsicament és una tècnica
que el que fa és agrupar diferents temàtiques, diferents articles, amb paraules clau relacionades semànticament, és a dir, que tinguin com significats bastant propers, per poder-los potenciar a través dels enllaços interns. Això és SEO tècnic, no m'hi posaré gaire, però sí que és interessant a l'hora de plantejar el calendari que no només ho pensem amb articles separats, sinó que vagin tots a la una. I a partir d'aquí, quan ja hem fet tot això, ens podem centrar en la creació dels continguts i, finalment, a l'optimització dels continguts, tot i que el redactor, si ha de saber un mínim de SEO per començar, doncs, al final, a crear el contingut ja, des de zero, tenint en compte quina és la paraula clau a posicionar. Però, bueno, si heu vingut aquí és perquè teniu molta curiositat per saber com crear el ChatGPT i aquí el meu objectiu al final és compartir-vos com l'estic utilitzant jo en el meu dia a dia per fer aquest projecte en concret. Com crear l'estratègia de continguts per un blog. I per fer-ho fàcil, he decidit que fem tots junts una estratègia de continguts bàsicament per un e-commerce de papereria asiàtica. Llavors, l'objectiu final serà completar aquest quadre, que si mai heu treballat amb un SEO, és possible que doncs, algun cop hagueu vist, o si sou SEOs vosaltres, hagueu vist un quadre similar, potser amb més informació o amb menys, depenent del professional. Bàsicament hi haurà un títol provisional per saber com orientar l'article, les paraules clau, que aquí hi haurà tant la paraula clau principal amb la que enfoques l'article, com les secundàries que l'acompanyaran perquè Google ho tingui en millor consideració. Les capçaleres, que bàsicament són, doncs, en un article ha d'estar estructurat per diferents titulars per poder cridar més atenció de Google, per dir-ho d'una manera. La categoria que seran els pilars de la comunicació, el públic, que a mi m'agrada afegir-lo, perquè a l'hora d'escriure no és el mateix escriure per un públic o un altre. Pot ser que l'empresa tingui diferents públics. I això potser no té tant a veure amb Google, però sí que té a veure amb la persona. Perquè al final no hem d'oblidar que l'escriure els articles, qui ens llegirà serà un client potencial que l'hem d'acompanyar a fer la següent microacció a dins de l'estratègia de màrqueting. I, finalment, els enllaços interns, que també són molt importants doncs, com per poder impulsar aquests articles internament amb el contingut. I al final, amb el tema de l'autoritat de domini, bueno, és un altre pilar molt important del SEO. Llavors, el primer que farem, com he comentat, és poder conèixer el públic. El més recomanable aquí és doncs, anar a les bases del màrqueting i fer aquestes entrevistes, poder al final doncs, conèixer molt bé com és aquesta persona, quina és la psicologia i sobretot què és el que valora, què li preocupa, com és el seu estil de vida i quines són aquestes objeccions de compra que, per exemple, en el nostre e-commerce, si volem vendre un bullet journal, doncs poder dir, si per exemple té una objecció de és que em serà molt complicat poder-ho completar cada dia. El redactor pot dir, no et serà complicat completar-ho cada dia perquè tindràs com un ritual que podràs incorporar a la teva jornada. Llavors, abans de continuar, us volia comentar que al final d'aquesta presentació he creat un QR perquè pugueu accedir a tots els prompts de manera gratuïta, no us demanaré ni el correu ni res, perquè no hagueu d'estar fent fotos, perquè he anat a alguna altra xerrada sobre ChatGPT i veia tots els ponents fent fotografies. Llavors, bàsicament, alguns prompts que els hi podem demanar. Doncs, per exemple, si necessitem crear-la ràpid perquè no hi ha pressupost de màrqueting, que això és una cosa que passa molt sovint, doncs, per exemple, podem demanar en el nostre company, el ChatGPT, que ens creï 5 buyers persones perquè potser nosaltres no sabem, doncs, no, estem molt perduts en el quin tipus de públic podem anar o només se'ns acudeixen persones similars a les que coneixem. En canvi, d'aquesta manera podem obrir el ventall de possibilitats per poder doncs, anar a diferent públic que potser no ens havíem plantejat. Llavors, quan ho tingueu, al final és molt fàcil utilitzar ChatGPT, que de fet volia preguntar quantes persones no l'han utilitzat.
Vale. Com veieu, són més persones que l'han utilitzat que no pas que no l'han utilitzat, perquè al final és tan fàcil de fer servir, és simplement registrar-te i començar a teclejar. El qui no ho hagi fet servir pel seu dia a dia i es dediqui a crear continguts o pugui delegar aquestes minitasques, jo us animo molt a que ho proveu. Però bueno, el que comentava. I llavors, a partir d'aquí, doncs, és simplement mantenir una conversa, això sí, intentant ser el màxim d'específics possibles. I veureu que a mesura que anem avançant a la presentació, els prompts que jo els demano són molt més específics en comparació en aquests primers. Llavors, jo, el que recomano, que això molts pocs cops es fa, és crear una petita fitxa d'aquest perfil. Jo això, per exemple, ho he fet superràpid aquí per la presentació, però que sigui una mica més doncs, què valora, què li preocupa, perquè el redactor, a l'hora d'escriure-ho, pugui parlar amb aquesta persona i no només amb Google. Jo, per exemple, he creat a la Laura, la professora d'art, que està interessada en poder tenir material per les seves classes, i a l'Anna, que és una estudiant de universitària que li encanta la cultura asiàtica. A partir d'aquí, passem al calendari de vendes, com comentava, que bàsicament és tenir molt clar doncs, quins són aquests moments més bons que sense el xat GPT, doncs, la persona GPT, la persona que és responsable de la botiga, segurament ja ho sabrà. I si no, podem utilitzar Google Trends i altres maneres d'averiguar-ho. Llavors, sobretot, pensar per quin motiu és i com puc potenciar les vendes en aquests moments de l'any. Simplement li demano, us crea un calendari de vendes, tenint en compte quins són aquests millors moments de l'any, però aquí, com us comentava, cada cop més específic, doncs que sigui a Barcelona i a més, proposa un missatge de venda principal, que ja us dic que el missatge de venda que em posarà serà el típiquíssim de Vuelta al cole, vull dir, després cal donar-li la volta, i també s'ha d'anar molt en compte que aquest és un altre aprenentatge a l'utilitzar ChatGPT, que és que ens hem d'agafar les respostes amb pinces, sempre. Segur que ho heu escoltat un munt de cops. Per exemple, jo li he demanat això i em diu que a l'octubre estem celebrant el Sant Jordi. Bueno. A partir d'aquí sí que comencem a treballar els pilars de la comunicació. Que els pilars de la comunicació, un altre cop torno, en principi la persona hauria de, o sigui, s'hauria de fer una estratègia global de màrqueting i dir, vale, doncs, a Instagram penjarem això i no sé què, a més segons el moment de compra de la persona, però a la realitat, com a mínim jo quan he treballat sobretot en SEO i no es tenia tant en compte tota la part comunicativa amb copy, amb l'estratègia de comunicació, és que no ho tenen treballat, doncs no passa res. Aquí, un altre cop, ChatGPT al rescat, i anem a buscar això, entre 3 i 5 temàtiques principals del blog que siguin realment d'interès per a la persona. Llavors, bàsicament, jo li pregunto un altre cop això. Em pots indicar 10 temàtiques, li dic 10 per triar després, d'un blog orientat a estudiants com l'Anna, això també és interessant de dir, al final ChatGPT van recordant-se de la conversa, per tant, si ja hem definit amb altres preguntes, amb més profunditat, com és l'Anna, què li preocupa, li puc anar a dir, ostres, doncs això crec que no és així, em pots tornar a proposar altra cosa, ell o ella, com li vulgueu dir, ho va memoritzant. I d'aquí, de totes les temàtiques que li he demanat, que al final és una feina molt de preguntar, fer recerca i seleccionar amb el teu criteri propi com a professional, com a humà, doncs tinc aquest resultat. Per exemple, 2 per l'Anna, l'estudiant, i 2 per la Laura, la professora d'art. Tècniques d'estudi i organització, cultura asiàtica per l'Anna, tendències en papereria asiàtica i art i creativitat per la Laura. I aquí ja comencem a completar una mica millor el que seria el calendari editorial. Al final és anar, doncs, anar omplint els forats. He posat els pilars amb la categoria i el buyer persona, pel que comentava, per tenir-lo molt en compte. Llavors, les paraules clau. Aquí és per mi és el gran avantatge del ChatGPT, que és bàsicament que jo com a mínim, com a SEO, abans, anava tota l'estona, que si diccionaris de sinònims, que si buscar altres blogs, que si buscar notícies, per anar a fer-me un llistat
de paraules clau, llarguíssim, llarguíssim. I a partir d'aquí, ara amb el ChatGPT, doncs li puc dir, escolta, em pots donar 50 idees de paraules clau per a aquest públic del qual hem parlat? I llavors és quan em fa tot el reguitzell i puc veure doncs, quines són realment les cerques. Ah, no, perdó, les cerques no, les idees. Perquè el més important és que no li podem demanar al ChatGPT quins són el volum de cerques o la dificultat d'aquestes paraules clau. Per això jo sempre recomanaré, com a mínim ara, no sé si més endavant hi haurà alguna integració, que podem utilitzar la nostra eina SEO preferida, que pot ser SEMRAS, Ahrefs, DinoRank. Al final, cadascú té les seves preferències en aquest camp. I sobretot, el més important també és poder començar a fer l'agrupació de paraules semàntiques per al tema, per agrupacions, per poder fer articles que siguin més rics verbalment, és a dir, que la Google els llegeixi, per cometes, i vegi que realment doncs, té xitxa, que no és algú que hagi dit escolta, fes-me un article de Bullet Journal i ja està, sinó que els hem d'anar treballant mica en mica, i el tema dels topic clusters per als enllaços interns que he comentat abans. Llavors, per exemple, molt fàcil, fes-me una llista de 20 paraules. Quin resultat tinc? Doncs, resultats que estan bé per categories, per productes, per treballar la part interna, diguem-ne, de l'e-commerce, però potser no tant el blog, l'estratègia de continguts. Llavors, quina diferència hi posaria aquí? Com a SEO, i com abans han dit molt bé en la xerrada anterior, al final nosaltres ens movem per bueno, Google, per intencions de cerca. Doncs anem a especificar-ho. El mateix prompt, que facin un llistat de 20 paraules clau, però que siguin informatives, ni de producte, ni de compra, informatives. I a partir d'aquí, això sí que ChatGPT, doncs primer dona com títols d'articles, després li pots dir, sisplau, pots resumir aquest títol d'article en la paraula clau més important i ja ho tens, però bàsicament aquí sí que podem començar a agafar idees, un altre cop d'ordenar, destriar, veure molt bé quin el públic que li pot interessar. Jo, per exemple, aquí vaig marcar algunes que m'agradaven especialment. I, per exemple, doncs podem fer això, agrupar les paraules clau per intencions de cerca, per exemple, si hem de treballar el SEO complet, no només del blog, aquest seria el resultat. I això, com comentava abans, perquè vull que quedi molt clar, és que a través de ChatGPT no podem demanar el volum de cerca, sinó que, si de cas, hem d'agrupar, bueno, agafar aquelles paraules i després posar-ho en un Excel per enviar-ho a la nostra eina. I a partir d'aquí, doncs, comencem ja avancem bastant en el nostre objectiu final, que és el calendari. I aquí, com us comentava, doncs posem les paraules clau que més cerques i per nivell de dificultat doncs, ens agradin per al blog. Aquí, també ho vaig a dir, per aquest exemple, no he tingut en compte els volums de cerca, però la feina ben feta seria mirar doncs, quina és l'autoritat de domini, quina presència té per Google en la nostra web i a partir d'aquí doncs, determinar si anem per unes paraules clau més difícils o més de cua llarga, que se'n diu, que són més específiques i més fàcils de posicionar. I jo ho he anat ordenant aquí i he fet algun títol provisional que també, de fet, ho puc demanar al ChatGPT. I llavors, també us he posat algunes idees més perquè es vulgui descarregar després el QR, doncs, per exemple, per trobar els topic clusters. Aquest seria el resultat. I amb aquestes agrupacions doncs, he anat creant els enllaços interns gràcies als quals doncs, serà més fàcil doncs, potenciar al final doncs, el tema de l'autoritat en tota la pàgina. També, igual que aquí, a partir d'aquí ja és una feina de formigueta, perquè per mi el SEO sempre és una feina de formigueta, que és anar buscant, anar preguntant, anar refinant, i sempre tenint en compte, doncs, em pots recomanar paraules clau semàntiques relacionades? Alguns resultats. I un altre cop, amb aquests resultats, vale, doncs ara em pots proposar exactament les capçaleres que hi posaries. I ho anem completant d'aquesta manera en el calendari. Una altra cosa amb SEO que és molt interessant, doncs, poder posar les preguntes freqüents. Moltes cops preguntem a Google preguntes, no? Doncs anem a buscar quines són aquestes preguntes freqüents. Més clau que la ChatGPT ens pot tornar a donar idees.
i a partir d'aquí doncs, els anem afegint. Jo en el calendari editorial doncs, he anat afegint les capçaleres. Bueno, al final, el resum d'aquesta presentació, si utilitzeu ChatGPT, per mi el més important és que utilitzem aquesta eina per poder crear contingut únic i útil per a l'usuari, que és realment el que no penalitza per Google. Bé, i justament és el que comentava, que al final, a l'hora de crear els continguts, doncs, podem utilitzar la intel·ligència artificial i ChatGPT, però no per penjar-ho i ja està. Tot i això, jo he conegut CEOs que es dediquen a crear nínxols que han creat tot un blog amb el contingut de ChatGPT i no, de moment no han sigut penalitzats. No hi ha cap mostra que realment ho penalitzi. Però sí que pot passar que hi hagi contingut duplicat o molt similar i que al final això doncs, acabi doncs, com poblant internet de continguts bastant similars. I a partir d'aquí, també com comentava, qui es vulgui descarregar el QR al final, doncs he posat una mica més, aniré avançant perquè m'estan avisant per aquí que se m'acaba el temps. Vale, doncs també podem fer l'optimització SEO. Bueno, això és més, això ja no és tant per crear el calendari, sinó per crear realment el contingut. I també, per exemple, per optimitzar a nivell de... Doncs vull fer un esquema per als productes del meu e-commerce. I aquí sí que és on volia arribar, que és, bàsicament, 5 consells per poder utilitzar ChatGPT de manera, bueno, amb seny, que és que primer de tot hem de ser molt específics. Al principi és normal, potser que anem de més general a més específic, com he comentat al principi, però a mesura que anem avançant, doncs intentar ser el més específics possibles per tenir el millor resultat. Llavors, també és important que per un chat i tractem un tema o un client. Jo, per exemple, si em diuen és que has d'escriure un article sobre plantes d'interior, doncs obriré només un chat per poder aprendre un munt sobre les plantes d'interior. Llavors, també, com l'exemple de Sant Jordi, agafem-nos tot el que digui amb pinces, és a dir, que no... que intentem sempre fer com el paper de content curator. I llavors, les cerques de les paraules claus sempre mirem-les amb les eines, o sigui, està molt bé per agafar idees, però no per mirar doncs, el volum de cerques. I llavors, sobretot, si vols cuidar la marca, intenta aplicar sempre el copywriting per aportar al client, al lector, en la següent acció i sobretot cuidant la teva identitat verbal perquè al final és el punt d'accés en el teu univers de marca. Així que res, em queda presentar-me. Soc la Rosa Cols, jo soc especialista en comunicació digital, copywriter, i abans havia sigut CEO, però ara he abandonat una mica aquesta postura. I només volia acabar amb una reflexió, que és que les intel·ligències artificials encara no fan preguntes i de moment aquesta encara serà el nostre paper principal. Així que moltes gràcies. Moltes gràcies, Rosa. Com he dit al principi, anaves a petar-ho i efectivament ho has fet. Anem a fer la ronda de preguntes, que espero que hi hagi moltes. Bueno, m'aparto que feu... Capteu el QR i aneu pensant preguntes. Vale. Ja? Vinga. Vas. Oh, és que esteu allà a tope, eh? Hola. Bueno, primer donar-te les gràcies per aquesta presentació. Aquí. M'ha agradat molt. Et volia preguntar, quan crees els diferents... Bueno, quan has aconseguit diferents perfils de persones, per exemple, tens que tornar a començar des de zero, introduint-li el tema, o pots tenir-ho com en paral·lel i tornar... Saps el que et vull dir? És a dir, que un cop he identificat aquestes persones, si ets a tornar a començar un clar, xat... Clar, si li demanes per un tema, en plan, parlant de l'Anna, dona'm, suggereix-me no sé què. Si després vols tornar-li a fer aquesta pregunta, però parlant-li d'altra persona, tens que tornar a iniciar el xat i tornar a preparar el ChatGPT
perquè estigui com en el mateix punt o ho pots anar fent en paral·lel? Sí, jo amb clients, com que sí que treballo molt bé tota la investigació de públic i fem enquestes, entrevistes i intentem anar molt endins, vull dir que no he utilitzat l'eina tant en aquest sentit, però amb l'experiència per fer aquesta, perquè al final a l'hora de crear l'estratègia ja ho tinc molt clar, no? Quines són les seves pors, preocupacions i tot, però a l'hora de fer aquesta ponència sí que crec que m'hagués sortit més bons resultats si, per exemple, hagués dedicat un xat només a averiguar quin és el buyer persona i després amb cada buyer persona hagués obert un altre i hagués dit escolta, m'agradaria fer una estratègia de continguts per l'Anna que li passa això, estic segura que sí que hagués tingut com post més afinats. Més afinat, val. Doncs moltíssimes gràcies. Era el meu dubte. A tu. Més preguntes, sisplau. Allà tenim. Ha aixecat la mà abans. Potser... Ui. Bar, sisplau. Per aquí. Hola, moltes gràcies. Jo et volia fer una pregunta. Realment el que ens penalitza Google, òbviament és que sí, clar, els resultats que et donen els agafa de 5 articles ja escrits, seria aquest contingut duplicat. Però si tu realment agafes el que et dona com a resultat dintre d'un contingut i el refàs o li afegeixes o li dones una volta, jo a partir d'aquí parteixo de la base de que no tens per què tenir penalitzacions, correcte? Sí, exacte. Mira, justament la setmana passada, bueno, a mi m'agrada anar mirant ofertes de feina per veure què es mou en el mercat, i vaig veure que demanaven a un redactor SEO especialitzat en ChatGPT, que no sé fins a quin punt hi ha especialitzacions. Noves vies per... Sí. Jo, per exemple, quan treballo cada cop ho faig menys el tema de redacció de continguts, però quan treballo redacció de continguts per posicionar amb SEO, el que sí que faig és potser partir d'una base, no de tot el contingut, sinó de, escolta, pots fer una introducció, una estructura exacta, pots buscar les capçaleres, llavors vaig afegint, m'he saltat bastant perquè se m'ha anat el temps, mira que... però que bàsicament, si teniu el codi QR, veureu, doncs, per exemple, consells de, afegeix-me un estudi que sigui... per exemple, jo a l'hora de crear els continguts abans de ChatGPT, havia de passar 1.000 hores a Google. De fet, abans no ho he comentat, però per fer, per exemple, aquesta tasca, abans tardava 6 hores i ara tardo 1 hora i mitja, vull dir que gràcies, xat. Però abans passava moltíssimes hores a Google i ara, en canvi, aquesta recerca la puc fer directament allà i llavors anar a Google i verificar si realment la informació és correcta. Estalviem temps. Sí. Gràcies. Molt. Sí, sí. Moltes gràcies. Aquí davant. Hola, bones. Saps què hi ha de veritat a l'hora d'utilitzar el ChatGPT? De dir-li que es comporti com un copywriter o un SEO, perquè l'estic escoltant a molts puestos, però no sé si realment la resposta, si no li dius que es comporti com, és la mateixa o no. Perquè sí que és veritat que varia, no sempre et dona la mateixa resposta, però no sé si té rellevància. Clar, jo estic segura, o sigui, al final estem veient el naixement d'una cosa i estic segura que d'aquí 5 anys farà una feina totalment diferent. Jo com a copy creativa i anar treballant molt més els punts de dolor i tot, i vull dir, el que comentava abans, que al final és està molt bé per buscar informació per tenir una base, però que realment la feina de copy, que per qui no sàpiga la diferència, hi ha els redactors SEO i després hi ha els copies que treballen doncs, pàgines de vendes, seqüències de correu, anuncis, coses així. Doncs, bàsicament, jo no li he trobat un gran resultat. Sí que puc dir, per exemple, no ho hem pogut veure, però posava aquí un exemple de escriu-m'ho com si fos amb un to juganer i divertit per un estudiant. Bueno, jo tampoc li he trobat gaire juganer. De fet, em deia en plan, segur no sé què, no sé quantos... Vull dir, segur que s'anirà perfeccionant en el futur i allà sí que començaré a tremolar jo amb aquest tema, però de moment jo el resultat que li veig no és tan bo com potser ho podria treballar un professional. Moltes gràcies. Una altra pregunteta per allà. Buenos días.
Yo tengo la duda, cuando pides que te haga contenidos a ChatGPT, yo hasta ahora pues los he redactado yo. Y ahora que lo uso, lo que me preocupa es hasta qué punto Google puede detectar si está creado con ChatGPT o no. En realidad, yo si le pido algo lo acabo modificando, pero como veo también eso que has comentado de que al final acaba repitiendo los contenidos, no sé hasta qué punto es útil o es peligroso. Claro. Bueno, jo primer de tot, puc contestar en català? Jo primer de tot recomano més fer-nos les preguntes a nivell de marca, per exemple, si tenim un negoci, si volem que se'ns reconegui per les muletilles, per la manera de parlar de ChatGPT, que, és que d'aquí 5 anys veurem perfectament que està creat amb intel·ligència artificial i que no, o d'aquí un any. Però per al que comentes ara, ara mateix no està demostrat que estiguin com penalitzant-ho, però qui sap en un futur si començaran a posar retallada. Al final Google el que sempre diu és que ha de ser contingut únic, de valor i d'interès per la persona. Si això ho compleixes amb ChatGPT sense modificacions, pots arriscar-te, però jo, si ho hagués de fer per la meva... O sigui, jo, per exemple, això potser ho faria per la prova, si tingués una web de nínxol o una web per fer experiments, però si fos per cuidar la meva pròpia marca, no m'hi arriscaria perquè canvia tot a una velocitat tan enorme. De fet, abans ho deia la Gisela, que en 3 anys he vist tantes actualitzacions que també això m'empesa ser copy en comptes de ser, o la veritat. Sí. Queda algú per preguntes? Alguna pregunta més? L'última. Última, eh? Última i final. Ja, finalitzem. Molt bé, doncs un aplaudiment, sisplau. Ben fort, ben fort.